Gràcies, és un gran honor ser avui aquí en aquesta condició de president de la Generalitat quan ja sabeu que sóc un veí més que venia i vinc i venim aquí, gràcies a haver-me casat amb la Carola i conèixer doncs, aquest poble i el Maresme. I res, pensant una mica en tot això i també en el moment que vivim, he volgut escriure alguna cosa semblant així: el poble de Cabrils, la meva segona pàtria. Aquí he estat molt feliç, perquè aquí hem passat els estius, els meus fills han crescut i jo he pogut gaudir de la gent, del paisatge, del cel de Cabrils. En un moment històric com el que vivim, us demano que amb el goig de celebrar la Festa Major tinguem alhora un record emocionat pels nostres presos polítics i exiliats. No ens aturarem fins que ells siguin lliures i el nostre poble també. Visca Cabrils i visca Catalunya. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a totes. Gràcies per ser aquí en la mostra gastronòmica de Cabrils. Avui tenim l'honor de tenir entre nosaltres el molt honorable president de la Generalitat, el senyor Quim Torra. Però el senyor Quim Torra... està encantat d'estar aquí perquè ha vingut moltes vegades aquí, perquè passa moltes èpoques aquí a Cabrils i tenim la sort de poder-lo disfrutar. És per això que és la primera vegada que tenim la sort i l'honor, repeteixo, de tenir un president de la Generalitat aquí. És veritat que ho hem perseguit moltes vegades, ser regidor, i no ha sigut possible, però aquest cop ha sigut més que res perquè és més amic que no pas president de la Generalitat. Moltes gràcies. Bé, ara presentarem un llibre que s'ha fet des del Museu de Cabrils, que és un llibre preciós, ja el veureu, que parla dels rellotges de sol que tenim aquí a Cabrils, que la veritat és que en tenim moltíssims i molts de vosaltres segur que no en sabeu ni la meitat dels que hi ha. I també tenim una col·lecció, tenim una persona que té més de 600 rellotges de sol com a col·lecció privada. És la col·lecció privada més important d'Europa. Per tant, a Cabrils tenim de tot, més del que volem. Però jo, més que parlar de tot això, prefereixo que ho facin els tècnics,
i que us expliquin verdaderament com s'ha muntat tot això. Repeteixo, moltes gràcies. Passo la paraula al Jordi, que ell us explicarà com ha funcionat tot això del llibre. Jordi? Il·lustríssima alcaldessa, president de la Generalitat, regidores, regidors, directora del museu, amigues i amics, estic molt content de poder estar aquí amb vosaltres i realment estic molt honorat d'estar al costat del nostre president. Ja sé que m'heu dit que sigui breu, ja ho sé. Demano disculpes avançades. Però deixem un preàmbul perquè no estem vivint una situació normal i ni no em dóna la gana normalitzar un atac al nostre poble i a la nostra cultura. Per tant, vull tenir un record concret per tots els empresonats i els exiliats. Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Josep Rull, Dolors Bassa, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Oriol Junqueras, Raül Romeva, Jordi Turull, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Meritxell Borràs, Anna Gabriel, Marta Rovira, Toni Comín, Lluís Puig i molt honorable president Carles Puigdemont. Ara toca un agraïment al Museu de Cabrils per deixar-me coordinar o cooperar en aquest projecte. Realment ha estat la tasca més fàcil de la meva vida, per dos motius. Perquè al darrere hi havia un projecte d'alt nivell i de molta qualitat i perquè el gruix del treball, bàsicament, és degut al Museu de Cabrils i a la Laura Bosch, la seva directora. A mi només m'ha tocat posar el llacet en el llibre, amb aquesta caixeta de bombons que és. Una caixeta de bombons que parla de rellotges de sol, que són uns elements tangibles que juguen per un costat amb la llum i per l'altre amb el temps. I combinat amb els coneixements físics i matemàtics, ens aporten un valor afegit i han encapçalat o han regit la vida durant segles de moltes persones. Per tant, són uns elements que formen part del nostre passat, però també del nostre present. I gràcies a treballs com el del museu, també el nostre futur. Els objectius d'aquesta publicació són evidents. Com he dit, documentar i donar a conèixer tot aquest patrimoni tan present però alhora tan oblidat del nostre paisatge. I ho hem volgut fer d'una manera lúdica, didàctica, transversal i tot això sense perdre el rigor. Sovint es fa massa difusió vulgaritzant la cultura i això fa molt de mal. Parlem del llibre. Cal agrair també tots els col·laboradors que hi han participat. Començant per la introducció del doctor Eliseu Carbonell, antropòleg, que ens fa una reflexió teòrica sobre el concepte del temps en altres cultures i ens fa una advertència, que heu de llegir-la, però que no us passi com el capità Cook, que va canviar les ordres temporals d'aquella cultura. I ho va pagar, lamentablement. Però per saber-ho haureu de llegir tota la introducció. A continuació hem pogut explicar la història, el funcionament i la tipologia dels rellotges de sol. I això ho hem pogut fer gràcies a la Societat Catalana de Mnemònica i a l'Ignasi Vilà, que ha fet el següent article. El gruix del treball, però, com he dit, es deu a la documentació i a la recerca de la Laura Bosch, que després, en breu, ens explicarà. Han acabat, tanquen el llibre, tres articles que estan vinculats amb el treball que s'ha fet des del museu, però que us els esmento breument. La restauració per part d'Albert Mollar del rellotge de l'Església, un article sobre la col·lecció major, que abans fèieu referència, i un darrer article, que no és el darrer, però me l'he reservat pel final, perquè ell sol es mereixeria un acte com aquest, que és haver pogut autentificar l'autoria d'un rellotge de sol a la joventut de Salvador Dalí. Per acabar, aquest llibre és una mostra més del tarannà dels darrers anys del museu. També és mostra
que la cultura és com la caritat, que hem de començar per nosaltres mateixos. És a dir, m'explico, no serveix de res enaltir les cultures dels altres i estar milionades amb coses de fora si nosaltres tenim la casa desendreçada i encara hi ha feina a fer. També és una evidència de la facilitat que l'alcaldessa i l'ajuntament d'aquest ajuntament rep sempre propostes com aquestes, amb els braços oberts. I això és de destacar perquè no sempre passa això. Finalment, reitero un agraïment a la Societat Catalana de Mnemònica pels anys que porten ells treballant per aquest tipus de patrimoni. La Laura, a continuació, us explicarà el treball que ha fet des del museu amb més detall. En nom meu i de tots els col·laboradors, desitjo que us agradi. Moltes gràcies. Els rellotges de sol són un patrimoni molt present a Cabrils, i no només pels que s'han pogut documentar, sinó gràcies a la col·lecció del senyor Major. L'any 2016, amb motiu de les Jornades Europees de Patrimoni, des del museu es va promoure la restauració del rellotge de sol de tarda de l'Església de la Santa Creu. Es va editar també un auca gràcies a la col·laboració dels senyors Ramon Cuellar i Joan Vilamala. I durant tot el cap de setmana es van fer itineraris que finalitzaven amb la visita a la col·lecció del senyor Major. I ves per on, revisant les fotografies dels itineraris per fer el llibre, ens vam adonar que hi sortia una cara coneguda, la seva, president. Des de llavors es proposen visites guiades a grups i escoles i s'ha continuat la tasca de recerca que avui us presentem. El resultat ha estat la documentació de 59 rellotges, 12 de desapareguts i 47 presents a les façanes del poble. En el treball, els rellotges es presenten individualment, cadascun d'ells amb la fotografia corresponent, acompanyada d'una explicació contextualitzada, perquè els rellotges no són elements aïllats, sinó que estan vinculats a un edifici, a una casa, a unes persones, en definitiva, a un territori en el sentit més ampli. Trobareu també una descripció física amb els materials emprats, els colors, l'estat de conservació i una petita fitxa tècnica amb les coordenades, l'autor, si s'ha pogut determinar, i la cronologia. I, evidentment, un número de referència que us situarà directament a la planimetria que trobareu al final del capítol. De tres plànols que us presentem, l'itinerari proposat a peu és el que hem anomenat urbà. En els altres dos casos, els rellotges estan molt més distants. N'hi han, per exemple, les urbanitzacions. I, per tant, si no es volen o no es poden fer a peu, es poden resseguir amb un mitjà de transport. S'ha intentat fer aquest llibre d'una manera senzilla, entenedora, sense deixar, però, de costat el rigor de la recerca. Perquè l'objectiu del museu no només és fer exposicions o conferències o tallers, sinó fomentar la recerca. I no serveix de res deixar la recerca que fem els historiadors arraconada en un calaix. És a partir d'ella que s'ha de portar al museu portes enfora, perquè tingui un retorn a la societat. Justament durant aquesta recerca, una de les descobertes més rellevants i de les que ja en teníem indicis és l'atribució de l'autoria del rellotge de sol de Can Serra Clara, conegut actualment com el restaurant de Can Rin, d'en Salvador Dalí. Tot i que no hi ha la seva signatura com estem acostumats a veure-la en etapes posteriors, si us fixeu a la fotografia que trobareu a la pàgina 115, podreu veure un taronger com els complien la vall de Cabrils encara al primer quart del segle XX, entrellaçat amb les inicials SD. I és justament aquesta imatge que s'ha utilitzat per fer la portada del llibre. A més de la fitxa de l'inventari, podreu trobar un ampli capítol dedicat al rellotge que s'ha treballat conjuntament amb la doctora Teresa Serra Clara. Vull agrair també el suport, l'entusiasme i la col·laboració
de la senyora Lali Dalí Bas, que ens ha facilitat la fotografia original on, agafats de la mà, hi ha la seva mare Montserrat amb el seu cosí, Salvador, a l'edat de 4 anys al jardí de Can Serra Clara, Can Rin pels que no ho coneguin. Tot això que us presentem avui forma part d'un projecte de museu pensat en el gaudi de la gent de Cabrils, un museu de territori en el que la comunitat preval per davant de la col·lecció, el territori per davant de l'edifici i els usuaris per davant dels visitants. Espero que en gaudiu i moltes gràcies. Després de 2 dies, gairebé 3, molt, molt intensos, que penso que hem viscut com a país, recordant les víctimes dels atemptats del 17 d'agost i també homenatjant els servidors públics que van excel·lir en aquell moment, doncs, per salvaguardar la nostra seguretat i perquè el país pogués tornar a tirar endavant, és un goig poder ser avui a casa, a Cabrils, perquè Cabrils per mi és la meva segona pàtria. Jo, com sabeu, vaig casar-me amb la Carola de Can Miró i això em va portar a descobrir, doncs, el Maresme. Jo era dels que el Maresme passava cap a dalt, cap a la Costa Brava, i de sobte em vaig trobar aquí, a Cabrils, gaudint de, i descobrint un paisatge que des d'aleshores m'ha acompanyat sempre. Jo he estat molt feliç aquí a Cabrils, perquè els meus fills hi han crescut, perquè hem fet moltes excursions, perquè encara, doncs, estem a la casa dels meus sogres, amb molts amics, amb tota la família, i per tant Cabrils és felicitat. I per tant avui estic molt feliç de ser amb tots vosaltres, i més presentant un llibre sobre rellotges de sol. Jo, efectivament, fa, no sé, potser 4 o 5 anys, o menys, aleshores, quan encara era una persona humana, diguem, vaig poder fer aquesta ruta dels rellotges de sol que organitzava l'Ajuntament i que penso que és obligatori que qualsevol cabrilenc, amic de Cabrils o qualsevol persona que estigui per aquí a Cabrils faci, perquè Cabrils és un poble que t'hi has de perdre perquè has d'anar descobrint els seus racons, aquella façana, aquell balcó, aquell rellotge de sol que no havies descobert i que ara sabem que era de Dalí. I si la Fundació Dalí posa alguns problemes a autentificar-ho, etcètera, doncs ja farem un decret des de la Generalitat decretant que és de Dalí i ja està. Vull dir que això hem d'anar per feina aquí en aquest país. Per tant, moltes felicitats. M'agrada molt aquesta idea del museu de la Terra, de considerar Cabrils com a museu, que em comentava també l'alcaldessa i ara també ho heu fet vosaltres. Jo penso que efectivament és això. Si tenim la sort d'enfocar-lo bé, aquest pot ser un museu molt interessant que expliqui molt, doncs, del nostre país, del Maresme, de Cabrils, d'aquest tros tan fantàstic, doncs, del nostre país. I per acabar, sí que també us demanaria, com ha fet el company al començar, estem de festa major, és Santa Helena, la meva filla es diu Helena, però us prego que tinguem un record també, que compartim aquests moments de goig, de felicitat, amb les famílies, amb els amics, perquè tenim un record pels nostres presos polítics i pels nostres exiliats. Perquè no tingueu cap dubte que no ens aturarem. No ens aturarem fins que ells siguin lliures i el nostre poble també. Visca Cabrils! Aquí, som una colla de gent. Ara anem a gaudir tots dels bons menjars que se serveixen aquí en la nostra mostra gastronòmica. Moltes gràcies i fins la propera. I visca Catalunya! Lliure!